Hola i benvinguts. A veure, com podem anar més enllà de la simple memorització a l'aula? Doncs avui explorarem una metodologia que és realment potent, l'aprenentatge basat en problemes. Es tracta, en essència, d'equipar l'alumnat amb les habilitats que necessitaran per resoldre els reptes complexos del món real. Farem un recorregut ràpid però profund. Primer, veurem què és exactament això de l'aprenentatge basat en problemes. Després, el diferenciarem d'altres mètodes que potser són semblants. Explorarem les seves 7 fases pas a pas. També veurem com dissenyar una activitat amb èxit. I per acabar, parlarem d'una cosa clau, el poder de la reflexió. Vinga, comencem. Perfecte, anem directes al gra. Què hi ha al nucli d'aquesta eina pedagògica? Què la fa tan especial? I aquí rau la qüestió, oi? Aquesta és la gran pregunta. El món d'avui demana gent que pensi de forma crítica, que sàpiga col·laborar i que trobi solucions a reptes que de fet no tenen una única resposta al llibre de text. I és just aquí on entra en joc aquesta perspectiva. Pensem en l'aprenentatge basat en problemes, o ABPR, per abreujar, com una mena de superpoder al cinturó d'eines de qualsevol docent. El que fa és transformar l'aula. Passa de ser un lloc de recepció passiva d'informació a un laboratori actiu on es resolen problemes de veritat. Bé, la definició formal és aquesta que veiem. És un mètode on l'aprenentatge, la investigació i la reflexió són conduïts per l'alumnat per arribar a una solució. El problema no és un exercici que es fa al final del tema, no. És el punt de partida i el motor de tot el procés. I quines són les seves característiques clau? Doncs aquests són els pilars. Primer, l'alumnat pren les regnes. Segon, el treball en equip amb grups petits és bàsic i això fomenta la responsabilitat de cadascú. I potser el més important de tot, els problemes són tan rics que calen coneixements de diferents àrees, trencant les barreres típiques entre assignatures. I ara una distinció que és crucial. Potser tot això sona semblant a altres metodologies actives, però l'ABPR té una identitat molt pròpia. A veure en què es diferencia exactament. Aquí la tenim, la diferència fonamental, resumida en una sola frase. En l'aprenentatge basat en problemes, el focus absolut està en el camí, en la investigació, en la discussió, en l'aprenentatge que va sorgint mentre s'intenta resoldre el problema. En canvi, en l'aprenentatge basat en projectes, l'èmfasi principal recau en el resultat final, en allò que s'entrega. Si ampliem una mica la comparació, veiem més matisos. Fixem-nos, per exemple, en el propòsit. La BPR busca la construcció de coneixement, mentre que altres mètodes se centren més a aplicar coneixements que ja es tenen. La durada, de fet, també sol ser més curta, perquè el focus és el procés cognitiu, no la producció d'alguna cosa a llarg termini. L'objectiu final no és construir una maqueta, sinó una comprensió molt més profunda. Molt bé, ja sabem què és i què no és. Ara passem del què al com. Com s'estructura una sessió d'aprenentatge basat en problemes a la pràctica? Doncs hi ha un cicle molt clar de 7 fases que ho guia tot. Aquesta imatge ens mostra el full de ruta complet. És un cicle que comença amb un problema i acaba amb una reflexió posant sempre l'alumnat al centre de tot. I ull, no és un camí lineal, sinó un bucle d'aprenentatge que es va retroalimentant. Desglossem-ho una mica. Cada fase construeix una habilitat clau. Després de definir objectius i llegir el problema, la pluja d'idees, per exemple, fomenta la creativitat. La classificació d'aquestes idees desenvolupa el pensament crític. La recerca individual enforteix l'autonomia. I, finalment, compartir les troballes posa en pràctica la comunicació i la col·laboració per arribar a una conclusió conjunta. Però com es veu tot això a la pràctica? Doncs imaginem aquest escenari, un cas ben real. Una comunitat de veïns ha de decidir si instal·la o no una antena de telecomunicacions al seu edifici. Un problema amb un munt de facetes i, clar, sense una resposta fàcil. I aquí veiem les fases en plena acció. Es creen grups de rol. Cada grup investiga des d'una perspectiva diferent. Els veïns, la salut i l'estètica, els tècnics, la seguretat i la normativa, l'empresa, els beneficis i la logística. Després, presenten els seus arguments, debaten i, com a classe, intenten arribar a una decisió consensuada. L'aprenentatge que s'ha generat pel camí és immens, independentment de quina sigui la decisió final. D'acord. Ara que ja hem vist com funciona, com podem crear una activitat d'ABP des de zero. Bé, doncs no és tan complicat com sembla si se segueixen uns passos clars. La guia és força senzilla, de fet. Primer de tot, què volem que s'aprengui? Cal definir l'objectiu. Segon, crear un problema real i complex que porti a aquest aprenentatge. Tercer, establir normes clares per al treball en grup. Després, limitar el temps per mantenir el ritme. I finalment, i això és clau, estar disponible per a guiar, no per donar respostes fetes. I aquí arriba la pregunta del milió.
Si l'objectiu no és la memorització pura i dura, un examen tradicional potser es queda una mica curt, oi? L'avaluació en l'ABP ha de reflectir la naturalesa de tot el procés. Les opcions són variades i molt riques. Es poden fer servir casos pràctics on s'apliqui el que s'ha après, o exàmens que demanin organitzar i sintetitzar informació. Però el més potent és involucrar l'alumnat en la seva pròpia avaluació, que reflexionin sobre el seu progrés, que avaluïn els companys i que dialoguin sobre el seu rendiment. I tot això ens porta a la part final, i jo diria la més important de totes, la reflexió. És aquí on l'aprenentatge realment s'ha consolidat, on fa clic. I aquesta és l'autèntica filosofia darrere de tot plegat. L'objectiu no és arribar a la solució correcta. De fet, molts problemes d'ABP no en tenen una de sola. L'objectiu és el coneixement, les habilitats i la comprensió que es construeixen durant el procés. En definitiva, el viatge és la destinació. La reflexió es pot guiar amb preguntes potents. Preguntes com aquesta ajuden a connectar els punts. No es tracta només d'aprendre un concepte aïllat, sinó d'integrar-lo en l'estructura de coneixement que ja es té. És el que en diem aprenentatge significatiu. I aquesta altra pregunta va encara més enllà. Busca la transferibilitat. L'objectiu no és només resoldre el problema de l'antena. És aprendre principis sobre negociació, anàlisi de dades i presa de decisions, principis que serviran per a qualsevol altre repte complex en el futur, sigui a la feina o a la vida. Al final, tot es redueix a aquesta pregunta. L'aprenentatge basat en problemes aposta clarament per la segona opció. Prepara per a la incertesa, per a la complexitat i per un futur on saber fer les preguntes adequades serà infinitament més valiós que memoritzar les respostes del passat. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta exploració.